Hola, molt bona nit. Benvinguts a aquest espai informatiu. L'Ajuntament de Girona s'ha adherit a l'homenatge que diferents ciutats de l'Estat estan fent aquests dies a membres supervivents de les Brigades Internacionals, amb motiu del 60è aniversari de la seva arribada a l'Estat espanyol, on varen lluitar contra les tropes nacionals. 64 d'aquests brigadistes, arribats des de diferents països del món, han estat rebuts aquest migdia de manera oficial per l'alcalde Joaquim Nadal. En el seu discurs de benvinguda, Nadal ha volgut destacar la generositat amb què aquests homes varen lluitar per la llibertat i els ideals democràtics. Un bon nombre de gironins, entre els quals hi havia la majoria dels regidors municipals i brigadistes supervivents de Girona i comarques, s'han concentrat aquest migdia al davant de l'edifici consistorial per rebre l'autocar amb els 64 brigadistes internacionals que ara fa 60 anys van venir des de tot el món per defensar els valors de la democràcia, la justícia i la llibertat enfront del feixisme. Girona, una de les darreres ciutats a caure davant l'exèrcit nacional, ha donat així la benvinguda a aquests homes que, segons l'alcalde Joaquim Nadal, varen contribuir al restabliment de l'actual sistema democràtic. En el transcurs del seu discurs de benvinguda, Nadal ha volgut destacar per sobre de tot la generositat dels brigadistes que sense condicionaments materials no van dubtar a posar en perill les seves vides per defensar els seus ideals, uns ideals que s'haurien de defensar també més tard durant la Segona Guerra Mundial. Quiero daros la bienvenida y expresaros la gratitud de esta ciudad, de los ciudadanos y ciudadanas de esta ciudad, por el gesto generoso y bello que tuvisteis durante la Guerra Civil. Creo que la máxima valoración que se puede hacer de vuestra aportación a la guerra fue precisamente esta generosidad absoluta. En vuestro caso, no había ningún condicionamiento de tipo material. Los españoles en lucha o los catalanes en lucha podían tener en un bando u otro más o menos ideales, pero también algún condicionamiento personal o familiar. En vuestro caso, veníais de fuera a una guerra civil en la que teóricamente vosotros no os jugabais nada. Pero lo más bello de vuestro gesto, lo fundamental de lo que representaron las brigadas internacionales, es precisamente, creo, la capacidad de anticipación a una lucha contra el fascismo y por la democracia y las libertades que se intuía que iba a ser más grave y más dura que la Guerra Civil Española. Per la seva banda, Francesc Pararols, exaviador de l'exèrcit republicà exiliat a la Unió Soviètica, ha lloat també l'esperit de les brigades internacionals i ha recordat que avui dia, encara cal instaurar la pau a molts indrets, referint-se, per exemple, als pobles de Iugoslàvia, Palestina, Amèrica Llatina o als dels grans llacs africans. Aún no hay muchos olivos, muchos olivos sin florecer. Los pueblos de Iugoslavia, los pueblos de América Latina, el pueblo palestino, los pueblos africanos de los grandes lagos, obviamente se están matando a miles, y quedan muchos olivos por florecer. Pero yo os digo de todo corazón, podéis volver tranquilos a vuestros países, seguros de que vuestra siembra fecundó en España, fecundó en Cataluña, y aquí hay simiente de todas vuestras generosas donaciones durante esta guerra. Visca las brigadas internacionales. Visca. L'exministre de Sanitat, Ernest Lluch.